I la sortida del sol de demà no serà l'habitual. Un eclipsi farà que l'astre rei aparegui a l'horitzó en forma de lluna. Veure-ho és del tot recomanable, encara que s'ha de prendre la precaució de fer-ho a través del visor d'una càmera o amb les ulleres especials per eclipsis. Cada any es produeixen de 2 a 4 eclipsis de sol. La lluna tapa parcialment la visió de l'astre i milions de persones segueixen bocabadades l'esdeveniment. Demà a les 8 hi haurà el primer de l'any, però serà diferent perquè coincidirà amb la sortida del sol. Veurem que l'astre adopta forma de lluna. Per això, l'experiència és del tot recomanable. Una de les persones que no s'ho perdrà és en Salvador Sánchez. Recorda que per veure-ho fan falta unes ulleres especials per eclipsis, encara que també podem seguir-lo pel visor de la càmera de fotos. Si se fa filmació en càmera no té cap perill, si se fa fotografia tampoc, i sempre que un vulgui mirar amb un prismàtic ja s'acaba de fer en projecció, però en aquest cas no dona temps. L'important és no fixar-se i deixar-se enganar perquè sembla que no enlluerna. Sí, enlluerna i pot fer mal en un moment donat. L'eclipsi es veurà des de tota l'illa, però és recomanable acostar-se fins la mà. El moment àlgid del fenomen serà a les 9 del matí i es perllongarà fins passades les 10.